Aleshores, avui farem una lectura dramatitzada. No la representarem, farem una lectura dramatitzada, que és com representar l'obra, però sense actuar físicament. O sigui, actuarem amb la nostra veu i els nostres aparells. Amb la cara, amb la veu, però no amb el cos. Sí, no anirem caracteritzats, no anirem vestits. Bueno, anirem vestits, però no els personatges. Ara ens descuidarem per fer una lectura dramatitzada. I en comptes d'actuar, doncs tindrem algun... És que és una mica raro que diguis en comptes d'actuar. Ja, doncs en comptes de representar físicament el que farem, hi haurà un actor llegint les acotacions de l'obra. I això no ho podeu fer sols, així que m'imagino que necessiteu els vostres col·legues d'entre bambolines. Doncs sí, els nostres col·legues. Endavant, sisplau, la lectura de l'equip. Bueno, però havíem parlat potser que fessin... Però si volen fer... Perquè ells també són part del podcast, havíem dit que potser fessin alguna baleta o una cosa així. Veniu tots. Clar, tots venim de doblatge. Avui farem una veu cadascú, però potser aprofitant que tenim tants personatges diferents, a veure si ets sulfúric i així, havíem dit potser fer alguna cosa que ens hagi agradat que haguem fet nosaltres. Com voleu començar? No sé. Jo no faria començar el convidat. Comenci l'Oriol. Oriol, que saps quin volem que fer. Sí, ja que, doncs, jo soc l'Oriol. I, bueno, un personatge que jo crec que agrada a molta gent i també perquè molta gent recorda d'haver-lo sentit a la tele o així. Per especificar, hi ha un personatge, l'únic personatge recurrent a Brisis Sulfúric, que normalment no té continuïtat, però a vegades hi ha coses que passen d'un capítol a l'altre que no tens per què saber-ho, és el personatge que diu l'Oriol. És el doctor Basserquer, se li té una veu molt peculiar. És aquesta veu i és la veu de molts personatges de tele de dibuixos animats que feia el Francesc Figuerola. Era un actor de platja molt bo i tot. Que m'agrada molt fer-lo. Alguna més? Bueno, el que dic avui potser que no em costa tant de fer tampoc i és com un nen molt petit i innocent i molt jove i un expert i tal, i llavors està bé. Jo potser més que personatges hi ha dues veus que m'agrada molt fer. Hi ha una veu que és la veu de senyora, que cada vegada que hi ha una senyora jo la faig una mica així. I encara que poden ser personatges diferents, però el tarannà aquest ho entenc totalment, la que es posa. I després hi ha la meva veu preferida del món de fer, que és la veu de nen, que l'he fet moltes vegades. Cada vegada que hi ha un nen en escena o fins i tot un personatge com un ratolí o alguna cosa així, faig aquesta veu perquè és la meva. I ja només de fer-la em poso a somriure perquè és com l'actitud també de nen i ja està, i m'agrada molt. Vale, jo el que tinc com a membre de l'equip, i em sento orgullós, és que sóc el més jove i el més gran a la vegada, perquè jo tinc aquesta actitud, em poso un peu i faig de senyor gran sempre. I no sé, és una cosa que tinc, que mira, sempre que hi hagi un senyor gran seré jo fent això, no sé, o fent així, no sé jo el que són els iaios, molt content. I un personatge que em va agradar moltíssim fer, que em vaig sorprendre a mi mateix de fer, és el malvat del capítol que vam parodiar Batman dels 60. Ens vam inventar un malvat que es deia Mr. Mosquit. I jo pensava que jo això de fer dolents no em sortiria bé, però mira tu, el Mr. Mosquit em va agradar molt, vaig ficar-me aquesta com de llafiscoset i m'ho vaig passar molt bé. Bueno, a mi em va agradar, una veu que em va agradar molt fer, és un personatge molt pudentot, així, que parla amb les rates i tal, i tenia una veu semblant a la del Doraemon, i em va agradar molt fer, que es diu Gregori i parla així, quin fàstic, bueno, som-hi, I també quan el musical aquest, bueno, tots érem animals, i era un estrus que anava drogada. I vull volar, sortir d'aquí de les càmies, la cocaïna, sí, i no ratolí, no passa res. I també m'agrada molt fer el presentador aquest que hem dit, que fèiem a Catalunya Ràdio, que es diu Zach Zachary, que parla en valencià, que jo soc valencià en realitat, i parla així, i estic molt content de poder-ho fer en el meu podcast. Pues a mí me gustan mucho los acentos y una vez hice de Águila Méndez y fui muy feliz. Además es uno de mis episodios favoritos que se llama La Casa del Dentista. Está en el libro. Está en el libro y es genial, se lo recomiendo. I una altra veu que també m'agrada, que és un dels meus capítols preferits també. Ell era un estrus, jo era una boa, i era una mica així com mafiosa, controladora, així.
Bueno, jo he participat en alguns capítols d'ells de podcast. Normalment m'han agafat per fer veus més serioses, de narrador, Ja el sentiu, no? de personatges més foscos, més serios, però també he fet personatge, ara que heu dit això del Mr. Mosquit i de la rata aquesta, també me'n recordo que algun també he fet algun tipus de duende i personatges diferents, però sobretot narradors, i el capítol que més recordo ara mateix, perquè ens va dur feina de tela, és el de Túbulos de Monfigio, que se'l recomano, aquest que diuen que dura 40 minuts, perquè és com un documental de tota una història de músics que fan una banda, que van creixent. Sí, és un documental sobre un grup de rock que no va existir mai. I bueno, allà vaig ser de narrador, recordo, perquè me'l vaig escoltar, perquè havia feina. Me'l vaig escoltar, vull dir, diverses vegades, i bueno, en general tots són molt divertits, però aquell el recordo especialment. A nosaltres ens agrada molt el rei del carnaval, dels que el rei del carnaval, que era un rei que tenia un accent andalús. Sí, aquest era... Estava previst que tingués accent andalús. M'agrada molt, m'agrada molt. Bueno, no em surt que tosso, vaig tossint aquest capítol. Aquesta és una altra, també és divertit perquè hi ha un recull de tomes falses i... No? Sí, hi ha recull de tomes falses. Quan es fan aquestes veus, si no veus molta aigua tal, posses forces la veu. Però bueno, el d'avui és més normal. Sí, el d'avui sí. Doncs, sense més preàmbuls, li donem moltíssimes gràcies a la Joana. I anem a fer diàstole i deixem a l'Oriol solet. Oriol, ara vas a sí. Força companys. Diàstole. Escenografia. Saló humil amb poca decoració. Només un parell de gerros sobre una calaixera. Al centre, una taula amb un parell de cadires i una caixa al damunt. En primer terme, a l'esquerra, una butaca encarada al públic. Tota l'escenografia ha de ser blanca per contrastar amb el vestuari dels personatges, que van vestits de negre, i la sang que es vessarà més endavant. Personatges. Sístole. Innocent, tímida, dèbil. Parla amb un fil de veu i sempre porta les millors intencions. Vesteix de gris amb una faldilla llarga. Víctor. Fatxenda, agressiu, impulsiu. No li agrada perdre el temps ni que li portin la contrària. Porta un conjunt de jaqueta i pantalons negres. Camar. Activa, sincera, empàtica. S'identifica tant amb els ideals de la seva secta com amb la por de Sístole. I és la més comprensiva amb ella. Vesteix roba negra i còmoda. Margot. Seriós, contundent, intel·ligent. Creu en la feina ben feta i no suporta la mediocritat. Sembla un membre de la família Adams. David. Simpàtic, enèrgic, jovial. La classe de persona que cau bé immediatament i es preocupa per tothom. Porta roba de carrer negra i una pell de cabra com a capa. Escena 1. Escenari 8. Sístole entra per l'esquerra, desesperada, ajudant-se amb una pala per caminar. Té la faldilla tacada de sang. Amb penes i treballs, s'asseu a la butaca i respira amb pesadesa. Passen uns instants mentre es va calmant. Sona el timbre. Està obert! Escena 2. Víctor i Camar entren per la dreta. Se'ls sent discutir quan encara són entre cametes. Però, Víctor, em dius de veritat que m'he de passar 3 nits sense dormir? Sense dormir, ni menjar, ni mirar la lluna, Camar, ja ho hauries de saber. I si no surto? Dona, no, això no s'hi val. Llàstima. Bona tarda, Sístole. Benvinguts. Està prou bé de casa. Gràcies, poseu-vos còmodes. Mentre continua la conversa, Víctor no para d'obrir calaixos i tocar mobles, com jutjant la casa. Camar agafa una cadira i la porta a primer terme, prop de Sístole. S'hi asseu. És acollidora. Podria estar més neta. Sí, Víctor, és que... I en David? És veritat, no havia de ser aquí en David. Per preparar les coses. No, en David diu que potser farà tard. Tard, en David? I t'ho ha dit a tu? Sí, tard, en David m'ho ha dit a mi, m'ha trucat i m'ha dit Sístole, potser faré tard. Bueno, tu com a mínim has fet la teva part. Sí, és aquí. Víctor s'afanya a agafar la caixa. L'obre de manera que només ell en veu el contingut. I què? Com ha anat? Com t'has sentit? Explica-m'ho. Doncs m'ha costat una mica, m'he marejat. Però i la sensació de poder? No has tingut una sensació de poder absoluta? No sé què dir-te, Camar. No has sentit una mena d'experiència sinestèsica on podies tocar els colors i cridaves i les parets cridaven i el món cridava amb tu? I entraves en un pla astral on et fonies amb la teva fúria? Mira, això de cridar sí que m'ha passat. A mi ja m'agrada veure aquestes coses, però es nota que és el primer. A veure?
Camar es col·loca al costat de Víctor per mirar dins la caixa. Sisplau, Camar, que ha sigut una experiència molt traumàtica. Traumàtica. Tu estàs segura d'on t'estàs ficant, Sístole? No, sí, i tant. Perquè a mi em va quedar ben maco i ben net, i m'ho vaig passar... Víctor, tu quants anys fa que... Doncs uns 10 ben bons. Clar, tu hi portes temps, però no tant. Jo el teu primer sí que el vaig veure. I què? No, bé, sí, ja ho Et va agradar, Que sí, que no estava mal. Ja, és que t'agrada molt discutir, però al final... La darrera rèplica de Camar és interrompuda pel timbre. Està obert! Escena 3. Abans que Sístole, Víctor i Camar acabin de parlar, entra Margot per la dreta i, sense dir res, pren la caixa de les mans de Víctor. En treu un peu amputat. Se'l mira un instant. Què és aquesta merda? Això li preguntàvem. Molt poc professional. Hola, Margot. Sístole, què és aquesta merda? La primera vegada que... La primera vegada no és excusa per un desastre així. Un nen de 5 anys ho faria millor. Víctor pren el peu a Margot. Mai havia vist un tall tan brut, tan irregular en tota la meva vida. I a més, el color d'un glaç és lletgíssim, que potser no és culpa teva, però jo un turquès així no me l'hauria posat en ma vida. Camar pren el peu a Víctor. I no és només irregular, és que hi ha molts altres talls al voltant del principal. Per què? Margot pren el peu a Camar i s'acosta a la butaca de Sístole. S'ajupa al seu costat i li posa el peu a la falda. Pots explicar-nos per què tants talls? Perquè no m'ha sortit bé el primer i... Ja, ni el segon, ni el quart, ni el vuitè. Margot s'aixeca exasperat i torna amb Camar i Víctor. Veus el que hi ha al costat del turmell? Aquest, només amb una mica de persistència, ja et servia per tallar el peu sencer. Jo us vaig dir que no li volia fer ni la prova d'accés. Tothom té dret a la prova d'accés, no? Potser no m'ha sortit gaire bé, però... I una cosa, per fer tants talls, com t'ho has muntat amb el cadàver? Què has fet? L'has anat girant o...? Veritat, està tallat per molts angles. He anat provant però no em sortia millor. Però com el tenies posat? No, el primer de tot. Qui és mort? Una dona. Quina dona? No la coneixes? No la coneixeu? Una dona estàndard. T'estàs rient de nosaltres, Sístole? No, no, Margot, jo em prenc la vostra societat molt seriosament. Doncs ho dissimules molt bé. I on l'has mort, aquesta dona estàndard? A casa seva, de la dona. On és a casa seva? Lluny. Lluny? Que on és lluny? Fora de la ciutat? No, a la ciutat, era la ciutat. I què n'has fet del cadàver? Li he tallat el peu. Víctor, totalment impassible, agafa un gerro, l'aixeca i el deixa anar perquè es trenqui. Sístole, què has fet amb el cadàver? L'he enterrat al jardí. No l'havies mort a casa seva? Sí, però no volia tornar sola a casa. Víctor trenca un altre gerro. Sístole! He portat el cadàver fins aquí i li he tallat el peu. I després l'he enterrat al jardí i ja està. Però no es pot veure perquè l'acabo d'enterrar i em fa molta vergonya. Com tu vulguis. Què vol dir com tu vulguis? Tu penses que som imbècils o...? No sé on és en David, però com a membre de més estatus de la societat en aquesta sala et dic ara i aquí que si no ens expliques tot el que ha passat no faràs la cerimònia. Però he portat el peu. És veritat, el peu és l'únic requeriment per la prova d'accés, però està tan mal fet i ens amagues tantes coses que no et puc passar a la següent fase. Com a mínim, no ho faré sense el consentiment d'en David. De veritat, on collons és en David? Escena 4. David entra per la dreta precipitadament. Perdoneu, he vist que era obert, m'he pres la llibertat. Tu, que tenia la cabra a la tintoreria, no sé el Cristo, que m'han muntat, disculpeu, fot com fred aquí, no? I què passa? Per què aquestes cares? Ai, com que heu començat sense mi? David assenyala sota la butaca de Sístole on s'ha anat formant una enorme bassa de sang des del principi de l'obra. Camar, sense dubtar ni un segon, s'arremanga i s'ajupa al costat de la bassa. S'hi empastifa les mans com si se les rentés amb aigua. Se les acosta a la cara per ensumar-les i acaba untant-se el nas i la boca de sang. Té un aire animal. Camar, què... Què li passa? Ui, aquesta. És que és veure una mica de sang i li entra... Està com en un trànsit místic, en fi, una cosa molt seva. Però que a nosaltres ja ens agrada, Víctor també s'acosta a la bassa. N'agafa una mica de sang i se la refrega als canells, com qui prova un perfum. I tant, és la meva Camar preferida. Tu què en penses? És fresca. Sento el seu patiment, el seu dolor, els seus crits. Ha estat molt intens. Ha plorat. Ha demanat clemència. No sap què està passant. Oh! No té ni idea de què està passant. Diries que és sang de dona? Sense cap mena de dubte. La dona estàndard que es mor a casa seva però has portat fins aquí perquè no volies estar sola i no sé què?
No l'havies enterrat al jardí? Espereu una cosa. Algú m'explicarà què passa o no? Aquesta senyoreta d'aquí es pensa que som idiotes i ens amaga informació. Deia que tenia de víctima al jardí, però aquesta bassa de sang li porta la contrària. Camar agafa el peu de la falda de Sístole i el porta a David. Sembla que vulgui menjar-se'l. David ha de forcejar una mica per agafar-lo i li acaba estirant de les mans amb certa simpatia. A més, ha fet una feina penosa. Veus els talls? Qualsevol li hauria servit per desprendre el peu, però ha acabat fent aquesta porqueria. És brut, és irregular, és... És ben lleig. Exacte. El color de les ungles, dic que aquí se li podem pintar-se de turquesa. Exacte. I doncs, Sístole, què tens a dir en la teva defensa? Què és aquesta bassa? No, aquesta bassa és d'una altra persona, perquè una dona, perquè n'he mort una altra, no ho sé, m'agrada molt matar, impulsiva, soc molt impulsiva. De fet, és que soc tan satànic... No som satànics, som luciferins. Vale, no tens ni puta idea d'on t'estàs ficant. No porto 15 anys dedicant-me a això perquè m'insultin d'aquesta manera. Oh, portador de llum, estrella de l'alba, no escoltis aquesta pobra infeliç. Encara no està iniciada. Bé, calma. David s'asseu a la cadira que hi ha al costat de Sístole. Parla gesticulant amb el peu amputat. A tu, Sístole, t'ho han explicat tot, perquè aquests malentesos poden passar. Un creu que ho ha dit, l'altre també, i tots ens pensem que ho sabem tot, però que al final ningú està informat. Mireu, jo sóc la primera sorpresa del que estic fent, d'acord? Però no ho sé, he sentit una crida, com alguna cosa dins meu que em deia que el camí de Satanàs o de Lucifer o el que sigui era el correcte. I aquí em teniu. No ens poséssim pas nerviosos. T'expliquem de què va la història i ens dius si vols continuar amb això o no. Jo a aquesta no li explico res. A mi ja se m'ha acabat la paciència. No sé si podrem treure el seu cor de les tenebres. En aquesta societat tractem els no iniciats com es mereixen. Els donem la benvinguda, els expliquem com funciona tot i mai s'enganya ningú per entrar a l'ordre ancestral de Lucifer. Per tant, vindreu aquí ara mateix i tractareu aquesta noia amb tot el vostre respecte. Els altres membres de l'ordre van on és Sístole. L'ordre neix de la voluntat d'apropar els mortals a Lucifer, fills de l'aurora, estel del matí, el nostre veritable senyor i guia. Nosaltres som la llum i mai ens extingirem perquè som la llum. Volem apropar-nos a Lucifer i tots els nostres ritus són en el seu honor. Per això tallem peus, bevem sang, tal i qual, saps? De la llum vindrà la llum i lluirà l'estrella de l'alba. Què dius? És raonable? Sí, molt raonable. Aleshores, el peu. Saps per què t'hem demanat un peu? Per la cerimònia. La cerimònia del peu serveix per acostar-nos al Totpoderós. És el nostre ritu iniciàtic precisament per això. I clar, per fer-la es necessita un peu humà. Un peu humà fresc. Per això t'hem fet matar algú. També com a símbol del teu compromís amb l'ordre. Els peus són molt importants per nosaltres. I a veure, que em diràs, David, això d'anar-se carregant gent per tallar peus és com a mínim poc pràctic. I francament tens raó, però és que no ho podem fer d'una altra manera. Podríem. Però no podem. El brot de l'abundància. Oh, sí, clar, el brot de l'abundància. El faràs tu, però el brot de l'abundància, perquè jo no puc. Si tu pots, mira, et dono la cabra, et deixo el càrrec i me'n vaig de vacances. No, si jo només deia que la possibilitat existeix, però... Però no és a les nostres mans. No és a les nostres mans. Exactament. A veure, aquests em diuen que ens estàs amagant coses. Saps què? A mi m'és bastant igual a qui has mort, com ho has fet, o és un cadàver, el que t'ha costat tallar el peu, perquè, oi que el peu el tenim? Ja està, pots fer tranquil·lament el ritu d'iniciació. I tots nosaltres estarem molt contents, oi que sí? Perquè som l'ordre ancestral de Lucifer, però també som... Una família. Ara! Aquesta bassa de sang, què hi fot aquí? Camar, encara hipnotitzada pel peu, l'arrenca de les mans a David. L'ensuma. N'hi ha més. Hi ha més carn. Hi ha més sang. No. On? Camar, on? A prop. A fora. Et segueixo. No, al jardí no. Per què no els atures? Perquè no puc. Víctor i Camar fan cas omís de les protestes de Sístole i surten d'escena per l'esquerra. Escena 5. Sístole. Sí, Puc recapitular. suposo. L'únic que volíem era el peu tallat d'un cadàver fresc. Quan hem arribat ens hem trobat un peu fet un desastre i una història molt sospitosa sobre la persona qui es mor. Dius que el cos és al jardí, però hi ha una bassa de sang al saló. Ens intentes fer creure que has mort a dues persones i quan sortim al jardí a buscar el que sigui callat, vols aturar-nos per no fer cap mena d'esforç. Home, quan ho poses així sí que és una mica estrany, sí. Està clar que ens amagues alguna cosa. Què pot ser tan greu que t'inventis dos cadàvers per amagar-ho? La qüestió és que... Teniu raó, no hi ha dos cadàvers. Només hi ha un al jardí. No, Que el tens amagat al saló? no.
Ho he fet tot de bona fe, d'acord? No hi ha cap cadàver. Com que no hi ha cap cadàver? I el jardí? La sang? El peu? El peu? Jo volia entrar a l'orde, però no volia matar ningú. Però estava disposada a pagar el preu que fos, però no volia matar ningú i bueno... Sístole s'aixeca la faldilla, revelant que té una cama amputada. La sang que hi ha escampada al saló surt de la ferida. Me'n cago! Tu veus que t'has complicat la vida molt més del que et demanàvem, oi? Però quant de temps comptaves estar així, que t'estàs ressagnant? Que ens caurà Ramon aquí mig? Ah, no, però no patiu, Jo per mi fem el ritu i després ja m'ho... I a més, que per què tota la cama? Si només et demanàvem un peu! Ja, això. Passa que ho vaig intentar directament amb el peu, però sóc molt poc flexible, sabeu? I no m'hi arribava, o em feia molt mal, o l'angle era massa complicat, i aleshores vaig dir, tu tira per allà que ja ho arreglaràs després. Total, que amb la cama solta era molt més fàcil. I el jardí que hi ha enterrat, doncs? La cama, clar. Un moment. Si t'has tallat la cama i l'has enterrat al jardí... Escena 6. No us ho creureu! Víctor i Camar entren per l'esquerra carregant un munt de veus cadascun. És el brot de l'abundància! Camar deixa caure els peus. Gràcies! Gràcies! De res. Camar es queda als peus de la butaca, posant el cap a la falda de Sístole. Víctor s'apropa i es posa a caronar els cabells de Camar. Heu de sortir a veure-ho, és increïble, ho ha fet. Hi ha una planta, hi ha un arbre sencer, i creixen peus sense parar i, bueno, el jardí és ple, Impossible, és una no iniciada. No ha sabut matar ningú per tallar-li un peu, per favor. Oh, no, Margot, para de pensar-hi. Té molt de sentit, això. Recordeu què cal fer per a la cerimònia del brot de l'abundància? Per començar, s'ha tallat la cama a ella mateixa. El membre no ha estat amputat amb ambició de poder, sinó de forma desinteressada i pel bé del culte al portador de la llum. I m'hi jugo el que vulgueu, que és el verge. Ah, no, jo verge no, No vol dir això. Aficionada. No, xata, sang verge és sang que no s'ha fet servir mai en cap ritual. Ah, així sí. Sístole, la veritat és que no les tenia totes amb tu, però... Abans has dit que has sentit una crida, oi? Sí, com una força que m'empenia a unir-me a vosaltres. Ets un prodigi, Sístole. Ara podem fer tants ritus com vulguem gràcies a tu. No sé si ets una enviada de Lucifer o simplement tens un do, però el cas és que aquí i ara et declaro membre honorífic de l'Orde Ancestral de Lucifer. Vine i abraça'm, dona! Espera, és veritat que és bo, ja Podem fer ja el ritu iniciàtic, doncs? Val, una cosa, moltes gràcies. Em sento molt acollida, sóc molt feliç, però només un detallet, sisplau, podem anar a urgències? Ah, sí, no, i tant, anem. David i Camar ajuden a Sístole a aixecar-se. Tots els personatges surten d'escena per la dreta.